Doncs som a l'RC Stadium amb la Rosa Pedrosa, la Raquel Cabezón i la Inés Juan, que ens ajudaran a posar perspectiva de l'Espanyol Atlètic de Madrid que s'ha de jugar en aquest escenari i que explica, crec, moltes coses. M'heu d'ajudar, la primera, i que comenci la que vulgui. Entendre si ho hem de normalitzar, que juguin partits aquí, o si els hem de celebrar, si són una excepció. Què en penseu? Bé, jo penso que s'hauria de fer més sovint, no només com un premi a tot un treball, no? Jo crec que tant elles com els nois, està clar que és l'estadi on ha jugat sempre el masculí, però bueno, veient la iniciativa que està posant els clubs en el futbol femení, la federació i tot el conjunt, jo crec que si és possible i factible, doncs cada 15 dies, per què no? Coincidint que els nois juguen cada 15 dies, sé que és molt difícil quadrar-ho tot, però bueno, igual si no fos cada 15 dies, però bueno, fer-ho més sovint jo crec que seria molt positiu. Abans d'anar a la veu de, no, de l'actualitat, Rosa, els primers partits de l'Espanyola jugaven a Sarrià. El que diu la Raquel és viable o que, com ho hem de pensar? Home, viable no sabria dir-t'ho perquè jo no estic aquí. Però sí que coincideixo amb ella que si no tots els partits, com a mínim els més forts de la temporada, s'hauria de fer un esforç i que es poguessin jugar aquí, perquè la ciutat esportiva sí que hi ha unes dependències i inclús quan es pot jugar amb el camp 1 pot haver més assistència de públic, però jo crec que si li volem donar una empenta definitiva hauríem d'intentar que es pogués jugar aquí algun que altre partit. T'estan enviant pressió, Inés. És viable, no? De moment és un premi. S'ha de celebrar que us hagin obert aquest estadi per entrenar molts dies i per jugar. Bueno, yo creo que ahora mismo es un premio para nosotras, es un paso importante para el club. Cada vez se están abriendo más campos y, ¿por qué no, de cara al futuro, ir abriéndolo más, con más frecuencia? Creo que, si no me equivoco, Athletic Club está hablando del año que viene de abrir San Mamés 5 veces al año. Ya no hablo solo de abrirlo cada 15 días, pero sí de poder abrirlo pues, más veces que no solo una. Amb regularitat, no? I el que tornava a recuperar, any 71, Sarrià acull un dels primers partits de l'Espanyol. Què recordes d'aquella època, Rosa? El primer. Bé, nosaltres vam fer el famós Trofeo Pernot i vam jugar a Sarrià, vam fer un quadrangular, també vam jugar al Nou Camp. I ara al Nou Camp, com a molt, sembla que només obrin el miniestadi. La gent quan els dius, és que jo he jugat en el Nou Camp, diuen, com ho pot ser? Doncs sí, jo he jugat dos cops al Nou Camp, i a Sarrià també. I tampoc es veia una cosa tan rara. En canvi ara, cada cop que s'obre un estadi, jo que segueixo molt els partits del femení per la tele, una festa. Doncs hauria de ser una cosa normal, hauria de ser una cosa normal. Que, com diu ella, si és cert que l'Atlètic de Bilbao obre 5 partits a l'any, doncs em sembla estupendo. Que el Wanda s'obre també, doncs estupendo. Que aquest s'obre també, doncs meravellós. Ja no dic tots els partits, però com a mínim els partits que poden arrossegar més persones i que tinguis una entrada i equips que arrosseguin públic i que es vegi, perquè això dona molta caliu, encara que no ho sembli. Quan tu jugues en un estadi ple de gent, és completament diferent. Però ens pot afectar a la gespa, Raquel? Al final, no? Sortir en un estadi on en el fons no hi estem acostumades, que et tregui de focus o és tot el contrari? O ara encara seria una motivació? Jo crec que seria una motivació. Bueno, per mi almenys ho seria. Nosaltres, bueno, jo... Una mica d'enveja? Hombre, una mica bastant. De la sana, però sí que la veritat és que clar que em fa enveja. Jo ojalà pogués jugar aquí un partit i bueno, jo he tingut sort de jugar en algun altre estadi, ni molt menys omplir amb 60.000 ni res d'això, però sí que és el que diu la Rosa, fa un caliu i a mi em motivava moltíssim. A Lezama per nosaltres era, i era el públic en contra nostra, però és que era igual, era un ambient, era un tot que això et motivava, tant a casa com a fora, i per això jo crec que a més, amb el partit aquest, si no m'equivoco, s'han esgotat les entrades
i pues, no sé, jo per mi seria una motivació de totes, totes. Deia la Raquel ara Lezama, una de les últimes victòries davant de l'Atlètic. L'equip arriba enfocat també al partit, Inés, a que més enllà que sigui una festa, més enllà que sigui un premi, que sigui també un partit on us jugueu a demanar això que s'està demanant, que la temporada que ve l'equip pugui tenir més sovint aquest premi. Sí, bueno, creo que al final el equipo ahora llega en una muy buena dinámica y eso sí que nos va a ayudar. Este fin de vamos al Rayo, hemos querido dejar un poco de lado todo el tema de lo que envuelve jugar en el estadio para centrarnos en el partido, porque sabemos que si al final salimos con buenas sensaciones podremos venir aquí el lunes y ya con la permanencia certificada y poder disfrutar de lo que es el partido y obviamente pues queremos ganar. En perspectiva, quina situació podem dir que viu l'Espanyol, que ha viscut en els diferents anys, en la teva part inicial, quines problemàtiques vau tenir per acabar de construir les primeres bases del que després va ser l'Espanyol de l'època de la Raquel i és actualment l'Espanyol de la Inés? Home, és molt oberta la pregunta. Sí, oberta i complicada. El que et surti. El que... Pensa que en aquella època era molt difícil. No hi havia ajudes d'enlloc, ho teníem que fer tot nosaltres i vam tenir que lluitar contra tot i contra tots, perquè ningú et donava res, ni t'ajudaven a res, ni ho entenien que volguéssim jugar a futbol. O sigui, com vaig a jugar a futbol si sóc mujeres? És que per entendre tota aquesta problemàtica tindries que tirar 50 anys enrere i tu no els tens, m'explico? I la forma de pensar i de veure les coses era molt diferent d'ara. Tot i això, encara hi ha algun creuat, però és que no té punt de comparació. Que nosaltres sí, vam tenir molta fe i vam lluitar per un somni que teníem i si això va ajudar perquè avui estiguin com estan i amb vistes que vagi millor, doncs ben fet està. Any 71, tampoc havies nascut, Raquel, i quan tu comences a l'Espanyol 94 és just quan havia nascut la Inés, vull dir que aquí realment hem anat fent molts salts de la teva etapa, que crec que no, participes al final d'un primer boom de patrocinadors, un primer boom econòmic, però res a veure amb el que hi ha ara. Què en recordes o quina perspectiva et dona els anys ara? Bueno, jo quan arribo potser no era tan complicat com quan va començar la Rosa, però tampoc teníem de res. Eren pues, els quatre pares i mares que venien a veure'ns i bueno, pues, ja et dic, intentar moure-ho entre tots, intentar aconseguir camps per poder entrenar i poder jugar, etc, etc, és el que diu la Rosa. Podíem estar aquí explicant historietes mil. I jo sí que és veritat que agafo pues, com una rebrincada, que comencen a sortir sponsors, que comença a millorar la cosa, que no és professional ni molt menys, però bueno, hi ha les condicions de viatge, es fa la ciutat esportiva, entrem dins i ja canvia una miqueta la cosa, no ni molt menys com ha arribat a ara, però bueno, ja canvia i vulguis que no, sempre hem jugat perquè ens ha agradat això i bueno, pues ho fas perquè t'agrada i és un sacrifici que el fas perquè t'agrada, per molt que costi. I sí que és veritat pues, que bueno, van aparèixer una sèrie d'ajudes, d'esponsors, al club i tal, i sí que després va tornar a baixar una miqueta. Va haver-hi com uns puja-baixa, però bueno, sí que es podria dir que va haver-hi una evolució diferent a quan estava la Rosa. El jugar una mica per plaer continua sent la prioritat, continua sent el nostre punt, Inés, o ja hem superat aquesta part? Hobby, diguem. Bueno, yo jugando 7 años en primera división, he estado en clubs, sobre todo estuve en el Levante Las Planas, totalmente amateurs. He pasado una temporada en el Español que tampoco cobramos. Y creo que no hace falta irse 20 años atrás. Yo me voy 5, que son los que llevo aquí, me voy al primero, al segundo y al final la evolución y el cambio que hemos vivido es impresionante.
M'agrada aquest punt, perquè jo hi coincideixo també, és agafar una mica de perspectiva i veure que és cert que s'està vivint una bombolla, un moment de molt d'impacte mediàtic sobretot, però que encara no, hi ha aquesta feina a fer, segurament ja s'ha de lluitar, no com en els anys 70, però s'ha de seguir reivindicant perquè això sigui més sovint possible. Si ens girem i veiem aquí, què us genera a les tres i amb això acabem. A mi em ve de gust jugar, però clar, jo estic molt lluny de poder em posaria allà en tot cas. Ens posem de delegades a Rosa o què? Sí, home, sí. Home, jo, la veritat, a part de que jo sóc de l'Espanyol de tota la vida, tinc la sort d'haver trepitjat aquesta gespa, encara que sigui amb les presentacions del femení. Després també el dia del meu homenatge va ser increïble. I, home, jo sí que els hi envejo per no poder jugar aquí, però no canviaria res de tot el que vaig viure, amb totes les seves dificultats i totes les seves coses bones, que per sort van ser moltes. Perquè no tot és, ostres, el que em va costar, això... No, jo vaig viure moments espectaculars amb el futbol. O sigui, van ser uns anys increïbles i no els canviaria per aquests d'ara. Déu-n'hi-do. Et canvies, Inés, a època franquista? Con la iglesia hemos topado. No, a part d'això de l'època franquista, no. Sí que és cert, això és cert. Però... No obrim aquest capítol. Torno a tirar la pilota. Vine, Raquel, la tenim allà a la frontal de l'àrea. Xutem o no xutem? A quina escaire? Ojalá. Jo t'ho dic així de clar. Jo els hi tinc enveja, clar que els hi tinc enveja, però és el que diu la Rosa. Per poder que elles puguin estar així ara, doncs hi ha tota una feina darrere. I és el que diu ella, jo no he pogut viure del futbol, però jo m'he emportat coses, he conegut a gent, he viatjat a llocs que potser sense el futbol no hagués sigut possible. I és amb el que t'has de quedar, amb el que t'has emportat, que ha sigut, ara ja si poses la balança ja veus que ha sigut més bo que dolent, i res, i seguir, a tirar endavant i disfrutar amb elles ara que els hi toca, i ja et dic, si és omplint estadis, doncs millor que millor. Inés, què li diràs a les companyes abans de sortir al vestidor? O què li vols dir a la gent perquè no fallin, dilluns de Pasqua a les 11 del matí? Bueno, a mis compañeras al final que disfrutemos, que este momento es ahora, que ese partido solo vamos a vivir una vez y que podremos vivir más, pero que ese va a ser al final uno muy especial y con el que seguramente será uno de nuestros recuerdos más importantes. Serà el primer partit aquí a Cornellà al Prat, a l'RC Stadium, no el primer al gran estadi de l'Espanyol, però sí de moment el primer per veure si n'hem de tenir més o no. Gràcies Rosa, gràcies Raquel, gràcies Inés i tothom dilluns a l'estadi.